Creative Commons és una llicència de dret d'autor, igual que coneixíem durant el segle XX el copyright, que deia tots els drets estan reservats. Creative Commons és una llicència, una evolució del copyright, és una llicència de dret d'autor, diguéssim, nascuda al segle XXI, que diu alguns drets estan reservats. Qui marca aquests drets? Els autors i les autores. Decideixen què es pot fer amb l'obra. Sempre entenent que en l'era digital les obres, el que segurament passarà és que circulin lliurement per la red. A l'era predigital vigilem sempre com controlar l'accés i aquí el que estem dient per de facto és l'accés és obert. Tu ja estàs cedint la capacitat de que la gent accedeixi a aquell contingut. A partir d'aquí, el que sí que pots marcar, en les 6 llicències diferents que hi ha, és el grau de llibertat que dones. Pots donar una llibertat, per exemple, de que la gent faci el que vulgui amb l'obra, la pugui fer remixes, pugui reutilitzar-la o no. Pots, per exemple, donar l'oportunitat que la gent faci economia i benefici econòmic amb aquella obra, o si ho pots dir marcar que en cas de que ho faci, acordi, faci un acord econòmic amb els responsables del projecte. Hi ha diversos gradients de cedir, diguéssim, aquesta llibertat. Des del món de la realització com a realitzador, seria molt complexa de definir quin és el benefici d'utilitzar una llicència Creative Commons perquè és molt complexa definir benefici, de fet. Depèn de l'objectiu que tinguis amb la teva feina. Si el teu objectiu, per exemple, és arribar a quanta més gent millor, sens dubte t'anirà millor una llicència oberta que permet que, de manera legal, la gent pugui accedir al contingut i així generes potser una comunitat, una sèrie de gent que estigui interessada en aquella història i que pugui aportar alguna cosa a la teva història, ja sigui des de l'econòmic, des de l'humà, des dels recursos, pugui aportar alguna cosa i ser part viva de la història. La producció cultural en Creative Commons, Catalunya juga un paper capdavanter, absolutament. De fet, enquestes de fa 3 anys deien que els Estats Units i l'estat espanyol, i dins de l'estat espanyol, concretament en Catalunya, eren els llocs on més es produïa obra cultural, en general, en Creative Commons, ja sigui fotografia, llibres, música o audiovisual. I en concret en aquest camp, en el món del cinema i l'audiovisual, Barcelona és, sens dubte, creiem, la capital mundial, perquè no se'n fan tantes produccions en lloc com se'n fan aquí. En el Festival BCN portem 6 edicions. Des de la segona edició vam tenir la idea, diguéssim, del propi festival llicenciar-lo en la mateixa llicència Creative Commons. Què vol dir això? Vol dir que en aquesta voluntat de visibilitzar projectes de noves realitats, diguéssim, el festival volia ser una nova realitat també de distribució. Llavors, quan acaba el nostre festival, nosaltres donem a qualsevol col·lectiu sense ànim de lucre la possibilitat de descarregar-se tot el material del festival, no només les pel·lícules i les gravacions dels col·loquis, sinó tot el material gràfic, premsa i demés, i puguin realitzar la seva còpia autogestionada allà on vulguin del món. Doncs, per exemple, divendres tenim una tarda molt completa, diguéssim, sota la temàtica del tancament dels CIEs. Hem ajuntat 2 o 3 peces, no només d'exhibició sobre la temàtica del tancament dels CIEs, sinó també de generació de contingut. Per exemple, tenim la projecció de Portrait, o La Puerta Azul, que és una pel·lícula feta a València sobre el tancament dels CIEs de Zapadores. I també tenim una sessió de codi obert, que diem, del projecte Idrissa, que és el projecte de la productora Metro Muster. Doncs és una jornada temàtica que creiem que és bastant completa i serà molt interessant. El festival pretén ser un marc de visibilització i de generació de continguts d'això, d'aquests col·lectius, d'aquesta gent que el que vol és visibilitzar inquietuds, siguin des del propi cinema, siguin del contingut del cinema.